Ai, pobre. Uau, quin final. Hi ha una persona que vol comprar algun producte per internet. Dona unes dades, les envia a algun lloc que no és correcte. Que algú entra al seu compte i doncs, va fent ús dels seus diners. Com li ha pogut passar això? No ho entenc. Jo penso que sí que passa. I habitualment també. Amb quantitats més petites que moltes vegades potser no te n'adones, penso que pot ser habitual. Jo diria que no hauria de passar. Ara, si passa, és greu, no? Si sapiguéssim més dades o les dades es publiquessin més sovint, doncs potser la gent seria més conscient de que ha de comprovar les coses. A mi, en concret, m'ha passat més d'una vegada. Bueno, jo crec que tancar les pàgines web que siguin fraudulentes seria el bo. És a dir, totes aquestes que et surten d'espam anunci. Que hauríem de tindre alguna entitat que ens assegurés que les operacions que fem per internet que siguin segures. Mirar altres pàgines i com comparar-les, a veure si són veritat o no són veritat. Tinc un amic d'una amiga que li van agafar les dades de la targeta i van fer servir la seva targeta per fer compres. No. Jo tenia la meva targeta amb l'aplicació de compra de menjar i tal, i vaig rebre un SMS de que la meva comanda estava de camí. S'havien agafat les meves dades d'usuari i s'havien demanat una mena de durum per 13 euros. Una vegada el nostre banc ens va avisar que a les 7 del matí s'havia fet una transacció de 3.500 euros amb una empresa de Taiwan.